Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Som a la primera setmana de les festes de Santa Tecla. Els dies més forts de la festa major encara estan per arribar, però ja sabeu que aquesta és una festa major completament diferent, extraordinària i esquifida, perquè, de fet, els principals actes, els més populars, els més massius, enguany no es podran fer perquè estem sota les mesures sanitàries restrictives a causa de la pandèmia del coronavirus. De fet, ja des de fa dies, les institucions, les autoritats polítiques, però també les entitats que formen part del Seguici Popular estan fent crides a la responsabilitat de la població per mantenir l'ordre i la calma en aquests dies i que no participin al carrer en actes que puguin provocar, doncs, això, problemes sanitaris. En el marc d'això, cal destacar una campanya engegada ja fa dies, impulsada per l'Àliga de Tarragona. Enguany, ni l'Àliga ni tu. Aquesta, d'alguna manera, és l'etiqueta d'aquesta campanya i d'aquesta acció, d'aquesta campanya en volem parlar en els propers minuts aquí al Tarragona 100%. I ho farem també amb el nostre company de la redacció de Ràdio Ciutat de Tarragona, Adrià Recasens. Adrià, bon dia. Molt bon dia, Ricard. Com deies, enguany unes festes de Santa Tecla que per tots els tarragonins i sobretot també els teclers que formem part, doncs amb un sentiment de certa nostàlgia. Ara comentaves tu, la baixada de l'Àliga és un dels actes més massius i dels actes estrella de Santa Tecla. Per cert, tu, Ricard, ets dels que has patit alguna vegada aquestes empentes a meitat de la plaça? Jo el que he fet és, durant molts anys, de cordó de l'Àliga, dels aliguers, però, en fi, això quan érem joves. Així que aquest any, evidentment, no em veuran al pla de la Seu a les 12 de la nit i suposo que aquest és l'objectiu de la campanya. Exacte. Que no hi hagi ningú aquest proper dilluns, 21 de setembre, a les 12 de la nit, al pla de la Seu, ni en tot el recorregut de la baixada. Doncs efectivament, aquest sentiment de nostàlgia per tots els aliguers ens donarà constància el nostre convidat aquí per s'ho a presentar. Ell és d'aquelles persones que fa molts anys que viuen a les festes des de dins del Seguici Popular. Tot i que va néixer a Pamplona l'any 68, doncs es considera un tarragoní més. Està casat amb l'Anna, és pare de dos fills, la Maria i el Martí, i tots quatre comparteixen la seva passió per Tarragona, la seva gent, també les seves festes i el Nàstic, on va jugar fins i tot a l'equip de pilota basca a les competicions nacionals durant més de 25 anys. L'any 85, doncs, va entrar també a formar part de la colla jove i de tant en tant encara s'apropa a donar un cop de mà. Des de l'any 88 és portador de la Liga de Tarragona i coordinador des del seu naixement l'any 2008 del grup de la Liga Petita, on cada any els nens i nenes de Tarragona doncs, tenen l'oportunitat d'aprendre a ballar la Liga. Javier Muniain, benvingut. Gràcies. A Tarragona 100%. La baixada de la Liga, ara ho dèiem, és un dels actes estrelles. Com explicaries tu, per a la gent que no ho conegui, que seran ben pocs, com és aquest acte i com va sorgir? I què és per tu? Uf, complicat. A veure, què és ara mateix? Ara mateix és una bogeria absoluta. O sigui, ara mateix és... Bueno, ho dèieu, diuen que junt amb el Diumenge de Castells és l'acte amb més gent que hi ha durant les festes de Santa Tecla, i és, per mi és un acte màgic perquè és on apropem el que és la cultura a la gent, perquè no sé si, molta gent encara no ho sap, però el dia 21 és el dia en què tothom pot agafar la Liga, exceptuant clarament la baixada de les escales, que això la fa sempre un aliguer. En el moment que arribem a baix, el primer ball a plaça ho fa un altre aliguer i a partir d'aquí és la gent de Tarragona qui fa cua per agafar la Liga. És una cosa que va sortir totalment espontània, una cosa que va ser que en realitat als anys 80 era una ajuda pels portadors de la Liga, perquè nosaltres ens quedaven dos dies de festa, no érem transportadors com ara i necessitàvem algú que ens ajudés a transportar la Liga. Llavors els nostres amics ens ajudaven a baixar l'Àliga des d'on assajàvem, que era la part alta, fins a l'antic local dels Diables de Tarragona, que és on sortia l'Àliga a la mitja lluna, i aquell transport, que ho fèiem a les 4 o a les 5 de la matinada, quan s'havia acabat totes les festes de Santa Tecla, doncs ens ajudaven els nostres amics. Primer anàvem només amb l'Àliga, després va venir un tio amb una gralla, un altre any ja es va afegir el Javi Torner amb la trompeta, i a partir d'aquí va anar venint gent, fins que l'Ajuntament va considerar que s'havia ficat dintre de programa, i ja va fer quan van començar a sortir a les 12 de la nit, etcètera, etcètera, i amb el que és ara, la gent està esperant la baixada de l'Àliga, que sempre insistim, és una baixada, és un acte no oficial de l'Àliga. O sigui, l'Àliga surt oficialment el dia 22 per la tarda, 23 al matí i 23 a la tarda. Són les tres úniques sortides de l'Àliga en tot l'any. Déu-n'hi-do, com un acte propi vostre que sortia de forma espontània, en què s'ha convertit, no? Formes part de fa 30 anys de l'Àliga o l'Àliga forma part de tu? Bueno, jo penso que l'Àliga forma part nostra clarament. O sigui,
qui ens coneix sap que l'Àliga som algú més que gent que s'ajunta tres dies l'any per portar l'Àliga. No? Nosaltres el diem la família Liguera. Tenim uns vincles... Cada any és molt important la persona escollida per fer aquesta baixada. Com va ser o com recordes el primer moment en què vas introduir-te i vas donar vida a tu a la Liga? Bueno, la baixada de la Liga va néixer perquè el més veterà de tots, un dels fundadors i clarament el més boig de tots, el Josep Maria Macias, se li va córrer per tallar, perquè a més començava a ploure i havien de tirar, doncs tira per aquí per les escales. I nosaltres vam dir, estem parlant d'una baixada que anàvem sols, els portadors i quatre amics. I ell va dir, doncs anem avall per les escales. I ell va començar. Llavors, els primers anys, sempre feia ell la baixada de l'Àliga, perquè era l'únic que es veia amb cor de baixar les escales de la catedral amb l'Àliga. Tenint en compte que ja l'Àliga és un bitxo que pesa 90 quilos, quasi 90 quilos, i que té una cua llarga. I que baixar escales amb una cua tan llarga que et pot donar al darrere i et pot inclinar endavant, doncs has de tenir una certa tècnica. En aquell moment, ja et dic, els primers anys la baixava ell i jo vaig ser, diguéssim, el segon que va dir deixa-me-la provar, no? I un any, bueno, doncs m'ho vaig posar. El primer any jo me'n recordo que estava cagat directament, o sigui, tenia molta por a caure. Molta por a caure perquè dius, aquí ens podem fer mal i sobretot allò, el sentiment de ridícul, no? De dir, hosti, com caigui aquí ja veuràs. I penso que ara mateix la responsabilitat del que, el que baixi les escales és precisament aquesta, no? De dir, hosti, hi ha 10.000 tios, 12.000 tios mirant, més la tele, més no sé què, dic, com caigui ja veuràs quin ridícul, no? Però és una sensació brutal, no? Quan arribes a baix, que arribes destrossat, perquè sembla que no, però les escales se fan molt llargues, els últims esgraons estàs ja que, bon dia, a veure si s'acaba, i arribes baix i surts i veus que tot ha anat bé, doncs, bueno, penso que tenim aquest cop d'adrenalina a tots i és veritat que també hem après molt nosaltres, si mireu les imatges, els altres portadors estem molt a prop de l'Àliga de la baixada per si hi ha un moment de dubte que et puguin agafar o que et puguin donar un cop de mà i bueno, la veritat és que ja ho tenim, ja som diversos, eh? Ja al començament vam ser dos durant molts anys, després el propi Dani va ser qui es va ficar, i de la nova fornada, de l'Oriol, l'Albert, el Jordi Vallvé, ja tenim diversos portadors que han fet la baixada. Déu-n'hi-do la plaça com s'omple de gom a gom, pel fet de que és un dels actes més massius i donades les circumstàncies actuals i la necessitat del distanciament social, és pel fet de que és un acte que no es pot celebrar, que és inviable. És aquest comunicat amb el lema ni l'Àliga ni tu. Quin és el sentiment de la colla i quin és el missatge que hauríem de donar als tarragonins? Perquè pel fet de que és un acte en el que la gent se congrega de forma espontània, que no hi acollida gent. Clar, això és una mica el que més pons fa, no? Precisament pel com és l'acte i d'on va sorgir, que va sorgir d'una iniciativa espontània de xavals que en aquell moment érem molt joves i teníem moltes ganes de festa i de gresca a Tarragona, doncs ens fa por que això sigui, que la gent digui, bueno, doncs jo també, no? Si ells fa 30 anys tenien ganes de festa, jo també tinc ganes de festa aquest any i vull sortir. Però pensem que les circumstàncies són molt, molt diferents. Ara aquest any realment no toca, no? Estan passant coses massa gruixudes al nostre voltant com per pensar que bueno, que no passa res per si anem una nit i ens ajuntem allí 300, 400, 500 persones i fem una mica el ruc. No toca aquest any. Realment nosaltres, els aliguers, estem preocupats, i per això ja fa molts dies, ho deia el Ricard, no? Igual, estem molt preocupats de que tingui un efecte crida, no? El tema de la baixada de l'Àliga, ho hem parlat també amb l'Ajuntament, i des del començament van dir, escolta, nosaltres som els primers que hem de dir no aneu, nosaltres no anirem, per això ve el tema, no? De ni l'Àliga ni tu. I bueno, esperem que la gent faci cas i el que hi vagi, que segur que algú hi anirà, doncs, hi hagi algú que prengui mesures perquè no passi res, no? Segur que cada any, cada membre de la colla té el seu propi ritual. Quin seria el teu abans de començar la baixada i què faràs enguany a la mateixa hora que començaria la baixada? Bueno, el nostre ritual, com us he dit, és molt familiar a Liguera, no? Nosaltres el 21 ja comencem esmorzant, que a vegades dius, som un carrus perquè comencem a les 8 del matí esmorzant amb el que ens queda pel davant, si podies aprofitar el 21 per descansar una mica, doncs no, ja a les 8 del matí quedem per esmorzar
i ja passem tot el dia junts. Ja comencem, i a partir de les, bueno, el cafè, copa i puro a les 5, després ja anem al pregó, ja comencem el ritual, anem a sopar alguna cosa ràpid i ja cap a la baixada, no? Què farem aquest any? Pues res, ens juntarem, perquè la família Elguera ens volem juntar, estem buscant un lloc que sigui ample, perquè precisament som una família gran, i ens hem de juntar amb totes les condicions, i el que sí que tenim clar, que a més ahir mateix a la nit ho parlàvem, no? Hem de fer una cosa molt tranquil·la, no? Estarem junts perquè ens ve molt de gust estar junts, però no farem cap acte de festa. Mm-hmm. La Liga, per tant, enguany, Javier, només la podrem veure a la Casa La Festa, no? Que és la seva casa, on està habitualment. Una pregunta, vosaltres cada 21 de setembre hi poseu algun element crític, satíric, en relació a l'actualitat. Aquest any, encara que la Liga no surti de la Casa La Festa, havíeu pensat també en guarnir-la d'alguna manera allà, a casa seva, o ni això? Doncs pues mira, va ser un debat intern. O sigui, hi havia gent que deia, escolta, hauríem de perdre la tradició i l'hauríem de posar. I, per altra banda, vam dir, escolta, si estem dient no toca, aquest any no toca, doncs no toca. Doncs amaguem-nos i no fem més soroll del que cal, no? O sigui, creiem que la Liga habitualment sempre per la seva, perquè és un dels elements més que més agrada a la gent, doncs té una sobreexposició, llavors tot el que faci la Liga es veu molt. I creiem que aquest any precisament no toca i no farem res. Mm-hmm. Creus precisament que pels protocols que s'estan ara establint per al tema de seguretat, i abans comentaves que l'acte enguany cada cop és més desmadrat, s'hauria de regular d'alguna manera aquest aforament? Sí, realment tenim un grup intern que estem valorant de com hauria de ser una baixada més segura, no? Aquest any directament ens ho han trencat tot, però sí que fa anys que estem parlant de com ho hauria de ser, no? Es van fer intents fa anys de posar tanques i tal, i no va sortir gaire bé. I probablement és un tema més cultural, d'explicar a la gent què és la baixada de l'Àliga, que si anem espitjant, el que farem serà, nosaltres, quan estem dintre, quan veiem que la gent espitja molt, directament direm als músics que parin i ens parem. O sigui, insistim, és un acte no oficial. En el moment, moltes vegades fem conya, eh? Dic, algun any hauríem d'anar a les escales i en lloc de baixar les escales, tirar enrere i marxar. O sigui, ningú us podria dir res perquè no hi ha un recorregut oficial, però pensem que precisament el que hem d'intentar és que la gent entengui què és la baixada de l'Àliga, que pot haver molta gent a la baixada de l'Àliga i que s'ho pot passar molt bé i que hauríem d'intentar, doncs, bueno, que fos tot el segura que hauria de ser. Molt bé. Doncs ja per acabar, Ricard, no sé si tens alguna altra pregunta. Jo he portat un test que portaré cada setmana per fer una mica de joc, que és el que m'agrada al convidat. Doncs endavant amb el test. Doncs, Javier, va, en una paraula, portar l'Àliga és... Collonut. Nit de Cap d'Any amb la família o baixada de l'Àliga amb la colla? Ui, baixada de l'Àliga, sempre. Com definiries en una o dues paraules les festes de Santa Tecla 2020? Una putada. L'alcalde les catalogava de dignes precisament pel treball conjunt amb les entitats. En aquest sentit, quina nota donaries a la gestió municipal? Bé, un 8. Ho han fet bé. Si no fossis de l'Àliga, series de? De l'Àliga. Paella o fideuà? Paella. Un racó de Tarragona i per què? A mi la plaça Pallol m'encanta. He anat molts anys a portar els meus fills al conservatori i he passat per allà i em sembla brutal. Ets de Pamplona, per tant, Sant Fermins o baixada de l'Àliga? Baixada de l'Àliga. He anat molts Sant Fermins, però la baixada de l'Àliga és la baixada de l'Àliga. Faries una mamadeta amb? Amb la família Liguera, sempre la faig. La faria, no la faig. I ja per acabar, completa la frase, Santa Tecla, gloriosa mare dels tarragonins, que tindrem avui per dinar... Espineta amb carabolins. Molt bé, superat, eh? Sí, aquesta és fàcil. Molt bé, doncs, Javier Muniain, membre de la Liga de Tarragona, gràcies per acompanyar-nos, gràcies per llançar també aquests missatges, per recordar-nos d'on ve la Liga i sobretot per recordar-nos aquests missatges tan importants per la baixada de la Liga, que no existirà, que no hi haurà aquest 2020. Gràcies i, en fi, que vagi molt bé. Gràcies, Ricard. I gràcies a tu, Adrià Requesens. Fins la propera. Aquí seguim, en directe, al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.